I continuen les investigacions per l'accident aeri a Etiòpia. Hi han mort 157 persones, dues d'elles de nacionalitat espanyola. Avui l'ONU ha fet un minut de silenci per les víctimes. 22 eren treballadores de l'organització. Els investigadors ja han trobat les dues caixes negres de l'avió i no se'n descarta cap hipòtesi. També s'han conegut les identitats de les víctimes espanyoles. Jordi Dalmau, un enginyer químic de Granollers, i Pilar Martínez, una cooperant gallega de 32 anys. Al seu municipi natal, Cangas do Morrazo, s'hi han decretat 3 dies de dol oficial.